tu no pots donar per fet què faràs en totes les situacions hipotètiques que se't puguin imaginar. Tu saps com ets amb el que has viscut fins ara, però no saps com ets amb el que no has viscut. I això és el que em va passar. En el moment que vaig començar a viure coses que no havia viscut mai, en un país en el que no havia viscut mai, treballant de coses que no havia fet mai, vaig descobrir... Benvinguts al Power Monday Podcast. Soc en Pau, el teu apassionat de salut, inspiració i ciència, i estic molt agraït de que estiguis escoltant aquest episodi. Hi ha gent que segueix camins diferents, vides diferents. I un d'aquests camins diferents per mi, que sempre m'ha resultat fascinant, és la vida de l'actor, el camí de ser actor, aquesta professió artística en el que t'has de posar a la pell d'un altre personatge. Durant un temps deixes de ser tu i actues. Aquest camí, que potser no és tan diferent al que seguim la resta de mortals, comporta les seves lliçons i els seus obstacles diferents. I per parlar d'aquests obstacles i d'aquestes lliçons i la seva perspectiva ens acompanya avui Eloi Costa. L'Eloi Costa és un actor català conegut principalment per al seu paper com a Cristian a Pieles, que va ser nominat a Goya per actor revelació. Ha treballat en altres papers, com a Centro Médico, Art de Madrid, Foodie Love, Terror Feria, Alguien tiene que morir, entre d'altres. Recentment ha treballat en una sèrie. A Colòmbia ha estat 8 mesos treballant en una sèrie coneguda com Les Villamizar, on fa el paper de Julián de Montenegro. Aquesta sèrie serà emesa d'aquí poc a Netflix i et deixo tots els enllaços a la descripció perquè puguis fer una ullada a tots els treballs de l'Eloi Costa. En aquesta conversa amb l'Eloi Costa parlem de com es prepara ell per als seus papers, quins obstacles s'ha hagut d'enfrontar, com s'ha hagut de superar personalment per assolir els seus objectius i com i quines lliçons ha tret de tot aquest procés. Parlem bàsicament de la vida de l'actor i filosofem una mica, parlem d'hàbits i de molt més. Crec que és una entrevista, una conversa molt interessant que et pot ajudar. Abans de que escoltis aquesta conversa, deixa'm fer-te un avís. I és que arriba un moment en la conversa en el que demostrem la nostra falta de cultura. Un moment en el que volem parlar de René Descartes i ens confonem i l'anomenem Sòcrates. És un error tan gran que el meu avi s'arrencaria els pocs pèls que li queden al cap, demostrant la nostra incultura en el regne de la filosofia. Tot i això, m'agrada mantenir aquesta part de l'episodi, perquè crec que el missatge en el que girem en aquella part de la conversa és prou interessant com perquè n'extreguis alguna lliçó o algun concepte. Així que cada cop que anomenem Sòcrates en aquest episodi, en realitat ens estem intentant referir a René Descartes. Sí, vivien en èpoques completament diferents, però en aquell moment de la conversa no ens en vam recordar. Així que quedeu avisats i espero que el missatge quedi clar i que us pugui inspirar d'alguna manera o altra. Abans d'anar a escoltar la conversa amb l'Eloi Costa, deixa'm fer-te un petit recordatori. Si us plau, si creus que aquest contingut t'inspira d'alguna manera i pot ajudar a alguna altra persona, comparteix-lo, fes arribar la paraula a Power Monday Podcast més lluny i m'ajudaràs moltíssim a créixer. Et recordo que em pots escoltar a diferents plataformes, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, on t'animo on em valoris i em posis un m'agrada. També em pots trobar a iVoox i també a Instagram, @PowerMondayShow, on t'animo també que em segueixis. Dit això, tens tots els enllaços a la descripció si els vols consultar. I ara sí, anem a per la conversa amb l'Eloi Costa. Crec que ets la persona més difícil d'entrevistar, tio. Per què? Perquè... Si em coneixes... Perquè et conec massa. Bueno... No sé què preguntar-te, tio. És com... entrevistar un germà, tio. Com els teus germans no els entrevistaries? No. Seria raro. Seria raro, però seria interessant potser també, tio. Moltes vegades passa que tu creus que coneixes molt bé una persona i potser no has parlat suficient amb ella. Sempre t'has de donar l'oportunitat de conèixer encara més a la gent, tio. Ja. Bueno, potser un bon punt on començar aquesta entrevista és que ens expliquis com ha sigut la teva carrera. I no m'agrada parlar de la carrera, potser que ens expliquis com ha sigut el teu viatge. El viatge potser amb aquesta professió una mica diferent. Com va començar tot i quins són els teus orígens? A veure, això ve bastant de lluny i em ve de família, evidentment. Ve sobretot a través de la meva mare. Tenia... primer record que tinc, segurament tenia 8 anys o així, quan conscientment, dintre meu hi va haver alguna cosa que jo recordi que per primera vegada em va cridar l'atenció. Va ser una obra de teatre quan la meva mare estava fent l'ajudantia de direcció i era una obra de teatre
on en una de les funcions jo hi vaig anar per darrere. Per darrere vol dir No, backstage. backstage. S'estava fent la funció i jo estava al darrere veient com entraven els actors a escena, com sortien, com es preparaven des de darrere, com es preparaven les escenes o es canviaven de vestuari, els hi posaven o vessar o coses. Veia una mica el rotllo, l'ambient que hi havia, lo bé que s'ho passaven i em va cridar molt l'atenció. Em va agradar molt. Aquell dia m'ho vaig passar molt bé. Em va divertir molt aquell ambient i vaig... No sé, jo crec que allò va ser la primera llavor de que jo potser em comencés a plantejar si allò potser em cridava suficient l'atenció com, per almenys d'entrada, fer-ho jo, encara que no sigui a nivell professional, sinó estar allà, fer-ho. Com jo vull que això estigui a la meva vida. Des dels 8 anys potser tenia. I en realitat ja portava fent, típic teatre de col·le, ja portava fent des d'abans d'aquell moment. L'únic que va ser aquell dia, que jo recordo, que em va cridar especialment l'atenció. Vas tenir com una revelació, una mica. Sí, va ser, pues, no sé, saps aquelles coses que a vegades et criden l'atenció, no saps el motiu especial, hi ha algú que t'atravessa i que se't queda dintre, i jo crec que a mi va ser en aquell dia. O sigui, a partir d'aquí podem dir que vas tenir un amor per l'art, et vas enamorar. Sí. I la meva pregunta seria, quan va ser que vas començar a veure viablement dedicar-te professionalment a aquesta feina? És com una carrera una mica diferent a la que estem acostumats. La carrera d'actor sempre m'ha sobtat, i totes les de l'art en general, perquè no són la típica feina que la majoria de gent fa cada dia. Potser li agradaria molt a la gent fer-la, però és diferent. La feina a oficina, treballar de paleta, treballar de bomber, són feines completament diferents, però més o menys es centren en la productivitat. En canvi, les arts o ser actor és diferent. Què ens pots explicar d'aquest tipus de feina i quan vas veure que et podies començar a dedicar d'això? A veure, el primer que diré és que, com tu bé has dit, i que no m'estranya gens que ho pensis així, però la gent realment creu que és molt diferent entrar en aquest món a altres tipus de feines, o quan tu estudies una carrera i seguit busques la feina i et contracta una empresa o que sigui, és diferent, però tampoc tant, vull dir... Ja. El complex d'aquesta professió és que pot haver-hi gent que no ha estudiat, que això, en la majoria de feines del món, és impensable, tothom necessita una formació. I segurament tu veuràs que hi ha molts actors que no s'han format i que treballen, però la realitat és que per ser actor també t'has de formar. També es fa una carrera d'actor, que és la carrera d'art dramàtic. I el recomanable sempre és formar-te, et formes, és el que vaig fer jo. Jo tinc una formació d'actor. Vaig anar a 2 escoles de teatre, que m'hi vaig dedicar una a 3 anys i l'altra 2, i va ser el meu primer pas, i és realment el primer pas de la majoria d'actors i d'actrius. Tu et formes i quan acabes, després, et busques la vida. I això és la vida d'un actor i segurament és la vida d'un informàtic, d'un enginyer o d'un paleta o de qui sigui. Primer formar-se i després trobar la feina. En aquest sentit, la gent creu que és molt diferent i no ho és tant. Ja. Però sí que hi ha coses que no són iguals. Ja. Una de les coses que sí que és diferent és potser el que parlàvem un dia, tu i jo, l'estabilitat de la feina. Estem acostumats a viure de dir, bueno, entro en una feina i m'estaré aquí tota la vida, si puc, però la vida d'actor va com més a projectes i una mica diferent. Segurament, probablement sigui la feina més inestable, no m'atreveixo a dir del món, però una d'elles segur. Segur, perquè de fet hi ha estudis, hi ha molts articles que parlen de que en el gremi dels actors hi ha més d'un 95% de paro. Ostres. O sigui, és molt difícil treballar d'actor en unes condicions, entenem, en unes condicions que et permetin viure. Perquè hi haurà molts actors que diran que treballen, però potser estan fent projectes en teatres offs que sí, que serà una inversió de temps, que serà una inversió d'esforç i que serà una feina personal, però que no et permet viure, perquè no et treus prou diners. Llavors entenem treballar en unes condicions que et permeten viure. Treballar en aquestes condicions d'actor és molt difícil i aquí és on hi ha més d'un 95% de paro. Perquè hi ha molt poca gent que realment pugui viure de ser actor. Ja. Molt poca gent. Clar, veiem doncs, o sigui, és un
com un ambient supercompetitiu, també, que veiem que a molta gent li interessa el sector, es ven també una mica la idea Hollywood de la feina dels teus somnis. Sí. O sigui, deixant de banda la part com més laboral i tot plegat, que és molt interessant, però quins obstacles t'has trobat tu que has hagut de superar a nivell personal i quines lliçons t'has emportat en aquest procés? Molts. O sigui, a veure, tenint en compte que els actors treballem molt amb nosaltres mateixos i que tot té molt a veure amb nosaltres, perquè al final tu com a actor el que vols és que t'agafin, o sigui en una pel·lícula, sigui en una sèrie, o sigui en una obra de teatre o el que sigui. T'estàs venent a tu mateix, d'alguna forma. Moltes vegades t'has de pensar a tu mateix com un producte que vols que algú te'l compri. Llavors, hi ha d'haver un procés molt personal de dir hi haurà 1000 vegades on no interessaràs a la gent. Ja. Perquè, com bé has dit abans, és un món molt competitiu, hi ha molts actors, moltes actrius, són molts, i hi haurà 1000 vegades que et diran que no. Ja. Llavors, obstacles realment és la dificultat de que t'agafin. Ja. I coses a superar. Lo primer més important a superar és estar tu lo suficientment treballat com per acceptar que seràs rebutjat 1000 vegades. Clar, és el constant, això... que et diguin no constantment, no? Ser actor realment és una carrera de fons. Ja. Vull dir, ser actor no es tracta de tenir la sort de triomfar els 2 o 3 primers anys de la teva carrera, sinó a veure com t'espaviles per aguantar tota la teva vida i saber aprofitar durant tots aquests anys que visquis, saber aprofitar totes les oportunitats que et vindran. Que potser, si tu et dediques a ser actor durant 50 anys, d'aquests 50 anys potser tens 3 oportunitats. L'únic que potser una la tens quan en tens 20 anys, l'altra quan en tens 30 i l'altra quan en tens 50 o 60. Per això mateix es diu molt que és una carrera de fons, perquè has d'aguantar i no saps quan et vindran les oportunitats. Però hi ha molta gent que no aguanta. Hi ha molta gent que si passa 5 anys sense treballar diu a la merda. Ja. No vull seguir apostant per això que no m'està donant... No m'està permetent viure, ni sustentar-me d'això. És molt difícil i és un treball personal molt fort. Clar, és una situació complicada i veig que si a més a més relaciones una mica l'autoestima si t'accepten o no en certs papers, que et rebutgin, igual hi ha certa gent que li pot afectar molt emocionalment. A la gent de normal, si no estàs preparat i conscienciat, et pot afectar molt. I hi ha gent que li afecta molt. I com et prepares perquè et rebutgin, perquè et diguin que no? Vas amb la idea de que ja et diran que no i després si et diuen que sí és com un plus? Pues jo, mira, al principi els primers càstings que jo feia, evidentment, m'afectava si em deia que no, perquè hi ha un problema d'això, que és que t'il·lusiones. Ja. En el moment que t'arriba un càsting, et llegeixes el personatge, si el personatge, a més, t'agrada, no? T'agrada i d'alguna forma veus que hi encaixes, és impossible no il·lusionar-se. Ja. És impossible. Tu ja t'hi veus, tu llegeixes, tu ja t'hi veus. Ja et veus actuant, ja et veus estrenant la pel·lícula, ja et veus triomfant amb això. És com que el teu cap va 50 passos per endavant i no ho pots evitar. Doncs, diguem-ne que després de que em diguessin que no moltes vegades, vaig aprendre que aquesta era una forma bastant errònia de prendre's una prova. Perquè sempre hi ha molt poques possibilitats de que t'agafin. I il·lusionar-te t'il·lusiones igual, però jo els càstings ara ja ho veig com una oportunitat d'anar-m'ho a passar bé. És a dir, per mi l'important ja no és anar al càsting perquè m'agafin, que si passa, perfecte, és el que jo vull, realment. Clar. Però abans, per mi no era suficient. Vull dir, abans el que m'importava era fer el càsting perquè m'agafessin, i ara ja no. Ja. Ara jo ja faig un càsting per disfrutar-lo, i després que sigui el que hagi de ser. Ja no és... O sigui, que m'agafin ja no és condició per fer el càsting i disfrutar el càsting, perquè si no et frustres, és que és impossible. Tu no pots controlar que t'agafin, encara que la prova et surti perfecta, no pots controlar, no ets tu qui decideix. Clar. Llavors, el millor que pots fer en aquests casos és agafar la prova amb il·lusió, la il·lusió no s'ha de perdre, però des d'un altre lloc, has de canviar el lloc. Clar, canviar aquest enfocament i una mica... Hi ha molta gent frustrada, o sigui, també el gremi, el nostre gremi és una professió bastant coneguda per haver-hi molta gent frustrada. Clar. Hi ha molta gent frustrada i és un problema de no saber gestionar que les coses no et surtin com tu vols. Canviant una mica d'enfocament,
Com et prepares quan et diuen que sí? Quan et donen el paper? Quan bàsicament has de fer d'actor? Quan t'has de preparar? Quan un cop t'han acceptat en un càsting? Com ho fas? Depèn bastant del projecte i depèn bastant del personatge. És a dir, hi ha personatges que seran bastant semblants a tu Tens més fàcil, no? i tu moltes vegades veus una pel·lícula o una sèrie i veus a la persona i dius, uah, quin canvi més gran. I en el fons potser el canvi no és tan gran, el que canvia és el context. Si tu em veus a mi actuant en una sèrie, degut al context veuràs una gran transformació, però potser jo estic enfocant el personatge des d'un lloc molt proper a mi mateix. Llavors, bueno, això depèn molt. Depèn molt. Depèn molt de cadascú, perquè cadascú treballa des de llocs molt diferents. Hi ha gent que fa molt treball de personatge i s'intenta allunyar molt de si mateix. Hi ha gent que treballa molt des del que un mateix és i intenta acostar el personatge a la seva pròpia persona per donar-li la major veritat possible al personatge. Llavors, és molt personal. Jo m'he hagut d'enfrontar a personatges on eren bastant propers a mi i on eren molt llunyans a mi i en aquest sentit et puc dir que és relatiu. Vull dir que depèn molt del projecte. Depèn molt del que et toqui fer. Hi haurà vegades que la transformació no serà tant i altres vegades que serà molt gran. Creus que aquest procés de transformació t'ajuda d'alguna manera en altres aspectes de la vida? El fet d'intentar-te posar en la pell d'un altre personatge? Sí, clar, jo crec que et dona moltes coses. L'actuació et fa posar en la pell de la història i de la vida d'una altra persona. Llavors tu has de fer un esforç sempre per d'entrada entendre què està passant aquí. Perquè hi ha una cosa que s'insisteix molt, que és en empatitzar molt amb el teu personatge. Encara que siguis el dolent. Clar. Hi ha moltes vegades on... Clar, ser el villà. On ser el dolent de la pel·lícula, si tu jutges, si tu ets l'actor que ha de fer el dolent de la pel·lícula i tu jutges aquesta persona, segurament és un problema a l'hora d'encarar el personatge. Tu no pots encarar un personatge sense tenir-li empatia, no pots tenir-li ràbia al teu personatge, has d'entendre'l, has de saber per què fa el que fa, pensa com pensa o diu el que diu. El primer de tot és entendre què li passa a aquesta persona per tu poder ser aquesta persona. És un gran exercici, perquè jo crec que desenvolupa i desenvolupa bastant la teva pròpia empatia, que després et serveix per la vida real, inclús. Jo a vegades m'ho noto, crec que al llarg del temps m'he tornat una persona una mica més empàtica arrel d'estar contínuament intentant-me posar en la pell d'altres vides i d'altres personatges, i la veritat és molt interessant. És molt interessant. Sempre vas un pas més enllà a l'hora de conèixer algú i sobretot sento que jutges menys a la gent. Perquè d'entrada has de jutjar menys el personatge, crec que sigui el dolent, que mata molta gent, qualsevol dirà és un assassí, és un cabron. Bueno, doncs l'actor ha de dir per què està matant a tanta gent aquest assassí, què li porta a fer tot això, i en el moment en què tu entens les seves motivacions o els seus traumes o el que sigui que li passi, t'apropes més en aquell personatge i et fa entendre'l i et fa interpretar-lo millor també, perquè si no, si fas una interpretació basada en el prejudici o la teva pròpia manera de jutjar el personatge, pot quedar molt una caricatura. I no és tan interessant. Clar. És interessant que tu coneguis bé la persona en la que tu et posaràs a la pell i que l'entenguis i que la respectis, inclús. Encara que facis de Hitler. Ja. Clar, ha de ser una mica dur en aquest sentit. Bueno, sí, però interessant. Però interessant alhora, sí. Interessant. Realment, aprendre a empatitzar amb totes les perspectives diferents, per molt cruels que siguin, ha de ser un gran exercici. Ara tinc una pregunta per tu, i és, quan et donen un paper, quan t'has de preparar, he sentit molts mètodes de fer aquest procés d'empatitzar amb el personatge. I hi ha un mètode com molt conegut, que he sentit a parlar molt, que és el fet de viure com si fossis el personatge, de convertir-te en aquell personatge. Què n'opines? Això és molt típic dels americans, no? El famós mètode que en diuen, el mètode. No sé si ho hauràs sentit. No ho havia sentit. Bueno, doncs és molt conegut. Almenys entre nosaltres, els actors, hi ha com el conegut mètode que és quasi com nombrar Voldemort moltes vegades. Ah, sí? Sí, perquè diguem-ne que hi ha moltes formes d'encarar una feina i el mètode és, diguem-ne, com el més famós de tots perquè és el que la majoria d'actors americans és el que fan servir, que és no tant construir o apropar-te al personatge, sinó en la teva pròpia vida real ser el personatge.
Ja. És com la forma més extrema d'arribar al personatge. Et converteixes en el personatge, en la vida real. És a dir, ja no ets en Pau. Ja. Et converteixes en la vida real en el personatge. Hi ha un famós cas d'en Jim Carrey, on va fer una pel·lícula d'un humorista i es va fer la pel·lícula de Jim Carrey, o sigui, la pel·lícula d'aquest personatge, i després va fer el documental sobre com en Jim Carrey feia aquesta pel·lícula perquè Jim Carrey es va convertir en la pel·lícula. En el personatge, perdó. Es va convertir en el personatge i va portar molts problemes. Sí. Sí, perquè tu has de saber separar quan ets el personatge i quan no. Clar. Llavors, pot estar molt bé aquest mètode, però no et perdis a tu com a persona. I jo personalment, aquest mètode no em desagrada, el trobo interessant, crec que a mi personalment m'ajuda. M'has fet a vegades? Ho he fet algun cop. Alguna vegada estava parlant amb en Julián, jo? No. No, perquè sempre que ho he fet ha sigut en un entorn de treball, és a dir, en entorn de estic treballant el personatge amb més gent, i t'acosta i és molt interessant, però s'ha de saber marcar la línia. S'ha de saber separar, no pots permetre que se te'n vagi l'olla, perquè si no, bueno... Pues... I en Jim Carrey se li va anar bastant l'olla en aquell molt, cas. Molt, havent-hi situacions extremes en què no podien gravar, perquè ell deia que el personatge no volia gravar. No, és que el personatge no li ve de gust gravar, no em ve de gust. Va, es tanca el camerino, sí. Transformació total. Hòstia, quasi psicòtic això, no? Quasi psicòtic. Però clar, té el seu punt bo també. Per mi el bo és trobar un mix, és mai perdre el control, però trobar un mix, perquè bueno, però és una cosa molt personal també, vull dir, hi ha persones que li serveixen unes coses, hi ha persones que li serveixen unes altres coses, aquí tu has de tenir la intel·ligència de saber què és el que et va millor a tu mateix. Perquè molta gent dirà, no, és que Leonardo DiCaprio, que fa servir mètode i és el millor del món, tots hauríem de fer això. Ja, és que tu, potser, el mètode no et funciona. Tu potser has de fer construcció de personatge, potser has de treballar des del teu cos, o potser has de treballar des de tu mateix, has de portar el personatge a lo que ets tu. Cadascú li funciona una cosa diferent, i aquí tothom s'ha d'escoltar a si mateix per saber quina és la millor manera de treballar de manera personal. Hi ha una cosa que fa temps que penso, i és que actuar, o sigui, el fet d'impersonar altres persones, aquest procés d'empatitzar amb altres personatges, crec que també pot ajudar-te com a persona. És a dir, crec que no fa falta ser actor per actuar i crec que pot tenir com certs beneficis per descobrir-se personalment. Tu has experimentat, bueno, ja hem parlat del procés de descobriment, però has experimentat algun procés que diguis, això m'ha canviat la manera de veure les coses? Pues no recordo com un moment en el que de cop i volta digués això m'ha fet canviar la forma de veure les coses, però suposo que d'alguna forma al llarg del temps ho ha passat. Si no sóc conscient d'un moment que passés alguna cosa així, però estic segur que de forma inconscient m'ha passat, perquè estàs tota l'estona posant-te al servei d'altres vides i d'altres persones, i algú en tu modifica, sobretot perquè coneixes molt a altra gent. I no conèixer altra gent en plan de hola, què tal? Com coneixes a la gent avui en dia en la vida que et presentes i coneixes molta gent així, no. En el moment que encara és un personatge coneixes profundament una vida que no és la teva. I el fet de conèixer, donar-te l'oportunitat de conèixer profundament les vides d'altres persones fins a aquest punt, et modifica i et fa reflexionar molt a tu mateix. Creus que la gent, en plan, que no és actora o que no treballa o actriu i no treballa de la professió d'actor, creus que se'n pot beneficiar de seguir aquest procés, de començar teatre o començar a actuar o impersonar persones o fer imitacions? Es fa molt. El teatre terapèutic existeix. Sí. El teatre terapèutic existeix. Hi ha molta gent que va a teatre per desinhibir-se. Gent molt tímida que va a desinhibir-se. Gent que fa teatre per relacionar-se amb les seves pròpies emocions d'una manera diferent, per donar-se més llibertat, o per treure moltes coses que té a dins, perquè el teatre té aquesta cosa, no? És com molt... Depèn de l'escena que treballis, poden sortir moltes coses de dintre teu. Moltes emocions. La gent de normal no està acostumada a treure les emocions d'aquesta manera, però el teatre és un espai on sí. Pots expressar les teves emocions de forma desbocada i ho pots treure i no passa res, perquè estàs fent teatre. Llavors, ho pots fer. Hi ha molta gent que entra a teatre precisament per això,
Clar, molta gent que està molt Però reprimida això ja emocionalment. és quasi amateur o terapèutic, També et Ja. dic que s'ha de separar... Una cosa és el teatre amateur terapèutic i una altra cosa és el teatre professional. Que de normal, això és important diferenciar-ho, perquè hi ha molta gent que s'apunta a teatre professional on un vol formar-se de veritat i vol fer projectes de veritat i de cop i volta arriba una altra persona amb un drama de l'hòstia que dius, aquest no és l'espai, tio. Venim aquí a treballar. Que em sap greu que necessitis ajuda, però hi ha altres llocs. Aquí es ve a treballar, també. Que tampoc vull ser tan dur ni tan fred, però sí que passa a vegades que un ve amb els seus traumes, amb els seus drames i no permet que un grup es desenvolupi com ha de ser. Vull dir, és que està bé, però s'ha de saber separar les coses. Clar, està bé com a eina, però està bé com a eina, però separant una mica. És una altra història. Separant una mica, sí. Clar. Canviant una mica de tema i tornant a la teva experiència real, fa poc has tornat de Colòmbia, després de... Bueno, fa uns mesos ja, has tornat de Colòmbia després de gravar una sèrie. Com ha sigut aquest procés? Quins obstacles t'has trobat? Has hagut de viure fora d'un altre país i fer un nou personatge completament? De fet, la sèrie estarà a Netflix d'aquí poc. Digue'ns, Eloi, què ens pots explicar d'aquesta sèrie? Bueno, aquesta sèrie va sortir molt de sorpresa. El projecte em va arribar a través d'un amic on a ell li va arribar el càsting i em va demanar a mi que li donés la rèplica. És a dir, en el seu càsting, gravat en vídeo, necessitava que l'altre personatge que sortia en el guió li donés un noi jove, perquè ell era un personatge que era el dolent, i era un personatge d'uns 40 anys, i li donava la rèplica al seu fill. Llavors em va cridar a mi i em va dir, mira, necessito que algú em doni la rèplica, fes-m'ho tu, sisplau, i com a agraïment per ajudar-me, doncs, en el càsting gravarem també plànols teus, perquè sortis en el càsting. I a veure, doncs jo què sé, s'envia a Colòmbia i ja que passi el que hagi de passar. I va ser així, o sigui, realment no estava fent jo el càsting, estava ajudant un col·lega i el que va passar és que va agradar molt el càsting i ens van agafar tots dos. Hosti, que bé. Hauria sigut molt dramàtic que t'haguessin agafat a tu i a l'altre no? I ha passat, ha passat. Això són coses que a vegades ha passat. I és una putada per l'altra persona, sobretot. Fes-me la rèplica i t'agafen... Afortunadament va ser a tots dos. Va ser un pleno. I, pues res, va ser una d'aquestes coses increïbles que passen a vegades perquè jo no m'ho esperava. De cop et trobes que has d'agafar un avió, 6 mesos has fet a Colòmbia per gravar una sèrie que es diu Las Villamizar. Las Villamizar. Com és aquest procés? Bueno, va haver la gran putada de que això va agafar la pandèmia. Hòstia, és veritat. Ens van dir que sí, a tots dos, i acte seguit es va parar el món. Llavors van passar molts mesos, com 6 o 7 mesos, sense notícies. Jo ja oblidant-me del tema, gairebé, ja donant per fet que això no sortiria. I res, quan després de molts mesos ens van trucar una altra vegada i es van dir que això ja es faria, pues va arrencar el projecte i el procés, bueno, degut a la pandèmia no es va poder fer en circumstàncies normals ni en condicions normals. Això, el seu hagués sigut arribar a Colòmbia i estar un mes amb assajos, amb preparacions o el que sigui, i no va poder ser així. O sigui, va ser arribar a Colòmbia i a molt poques setmanes vam començar a gravar directament i jo vaig començar a gravar amb uns companys que no havia conegut abans. Tots els meus companys de Colòmbia no els coneixia d'abans. Clar. Que normal és que hi hagin assajos. N'hi van haver, però van ser tots online. Hòstia. Llavors... Que canvia una mica, no? No és el mateix. O sigui, online està bé, hi ha una toma de contacte, però no estàs cara a cara. Els actors assagem sobretot cara a cara. I va ser un procés adaptat a les circumstàncies. Les circumstàncies de pandèmia. Sí que allà a Colòmbia vam poder fer una mica de classes d'esgrima, equitació, que requeria la sèrie, no? Perquè és una sèrie d'època, i vaig haver de gravar lluites amb espases, amb sable, escenes a cavall, escenes d'acció, però molt poc. Molt poc. I en quant a personatge, va ser tot durant molt sobre la marxa, és a dir, jo sentia que vaig començar a descobrir el personatge quan portava potser un mes i mig gravant. Ja. O sigui, el primer mes de gravació anava fent el personatge sobre la marxa. I ja l'estava gravant, Però no vaig tenir aquest procés amb el director i amb els meus companys per preparar-m'ho bé, llavors va ser tot sobre la marxa. Però el que passa és que com que era una sèrie diària, gravaves de dilluns a dissabte durant moltes hores, passaves moltes hores amb el personatge,
realment permetia treballar-lo molt. I al final ja el tenia molt bé, al cap d'un temps. També és important tenir els teus referents, dir qui et recorda el personatge, en què et pots basar. Això passa molt, nosaltres ho fem molt. Si tens una persona a la vida real, algun conegut que et recordi el personatge, o potser hi ha un altre personatge d'una altra pel·lícula o sèrie que t'inspiri per aquest, o... Llavors et nutreixes de tot el que pots, de tot el que tens al teu abast. I agafant d'aquí, agafant d'allà, i tu amb el teu guió, i analitzant una mica les coses, i treballant tu amb el teu cos, vas fent. Llavors sento que el procés de Colòmbia va ser bastant personal. No tant treballant amb el director i amb altres perquè no hi va haver el temps. Sento que va ser una construcció bastant personal. Era la primera vegada que treballaves en un format sèrie que ja no era tant pel·lícula o ja havies fet alguna cosa? És una cosa completament nova. Havia fet cosetes, però com aquesta cap. Ja. Perquè és telenovel·la. Un gran projecte, això. És un personatge molt gran i molt important en la història i era la primera vegada que m'enfrontava a un volum de feina com aquest, perquè ja no, en el cas de Colòmbia, de la sèrie de Colòmbia, no era només fer un personatge important, era el fet de gravar de dilluns a dissabte en jornades laborals que potser duraven 12-14 hores i després de passar-te tot el dia gravant, arribes a casa teva, que qualsevol persona normal sopa i se'n va a dormir o fa el que vol, jo havia d'arribar i posar-me a estudiar 8 o 9 seqüències per al dia següent. I, evidentment, la gent espera el dia següent que tu arribis amb tot això de memòria. Llavors, eren moltes coses. Va ser molt intens. No? Va ser molt intens i és molt cansat. I a part, vivint en un altre país completament vivint en un altre país, diferent. Sí. I el primer mes va ser bastant dur perquè era un procés d'adaptació al 100%. Ja. Adapta't a la feina, que no és fàcil de per si. Has de conèixer... D'entrada és un equip nou de molta gent, perquè en rodatges hi ha molta gent i a sobre eren 2 unitats de rodatge. En una unitat de rodatge hi ha tot un equip complet, amb els seus sonidistes, els càmeres, directors, ajuntants de direcció, les de vestuari, maquillatge... Això d'una unitat. I de l'altra unitat és el mateix, el mateix, és a dir, tot un equip complet. T'havies d'adaptar a conèixer 2 equips complets d'unitats de rodatge. I enfronta't a totes les seqüències que has d'actuar i... en un plató que no has estat mai, en un ambient que no has estat mai, un país que no has estat mai, tenir els papers en regla, que també era un tema, arribar a casa, tenir menjar, conèixer la ciutat mínimament... Vull dir, va ser un procés d'adaptació que t'exigia molt, com a persona. Vull dir, perquè no... Arribes allà i no tens res, i tot és nou, i tot és gran, i tens molta feina, i dius, uah, i tens poques hores per dormir a sobre, i hi ha jet lag, també. Ja. És canvi d'horari. Va ser com canviar de planeta. Va ser quasi canviar de planeta. Tot era nou. Era nou. I tant canvi, tant estrès, però al final et va causar una adaptació i vas notar que com que pujaves a un altre nivell o vas seguir carregant aquest estrès? O sigui... T'adaptes. El cos s'adapta. És a dir, passes per el procés, però finalment t'adaptes. El primer mes ja em sentia bastant adaptat, sobretot en l'àmbit laboral. Vull dir, tot el que era fora de la feina, tot el que era Bogotà, Colòmbia, el menjar de Colòmbia, la forma de funcionar al país, sento que em va costar una mica més d'adaptar-me, però el que ve a ser l'equip de treball, o sigui, la feina, em vaig adaptar bastant ràpid. Quan portava a la segona setmana rodant, ja donava la sensació que ho portava fent 2 mesos. Això està bé. Vull dir, de seguida, tot i la dificultat, sento que em vaig adaptar molt ràpid allà. L'altre, tot el que té més a veure amb la vida fora de la feina, va ser un procés un pèl més lent, però que també em vaig acabar adaptant. Quina seria la lliçó més gran que has après en aquest procés? O les 2 lliçons, si vols? Colòmbia em va ensenyar que és molt important treballar-se un mateix. És molt important treballar-se un mateix perquè són tantes les situacions que has d'enfrontar que jo vaig descobrir, a l'hora d'enfrontar totes aquestes situacions, d'alguna forma vaig descobrir qui era jo, entre cometes. És a dir, com que tot era nou per mi, i la forma de jo reaccionar a aquestes coses noves era una forma de saber també com l'Eloi és davant d'aquestes situacions en les que no havia estat mai. Clar. I per tant descobria coses de mi que no sabia.
i aquí vaig dir, uau, que important és conèixer a un mateix. Clar, arribes I amb 27, 28 anys que tu fàcilment dius, a aquesta edat jo ja sé com sóc. Ja. És molt fàcil que la gent pensi per si mateixa que ja saben com són. I és un error molt gran. Tu, o sigui, tu no tens ni idea de com seràs amb 30 o 40 anys i ni tan sols saps com ets ara perquè tu no pots donar per fet què faràs en totes les situacions hipotètiques que se't puguin imaginar. Tu saps com ets amb el que has viscut fins ara, però no saps com ets amb el que no has viscut. I això és el que em va passar. En el moment que vaig començar a viure coses que no havia viscut mai en un país en el que no havia viscut mai, treballant de coses que no havia fet mai, vaig descobrir com era jo en una situació molt diferent. I em vaig conèixer millor. I en el moment en què em vaig conèixer millor, vaig dir, uau, jo creia que jo sabia manejar-me, o sigui, gestionar-me tot molt bé, i resulta que no. Que hi ha moments on m'estresso, que hi ha moments on crec que sé gestionar molt fàcilment la pressió i potser no tant. Hi ha moments on no gestiono igual de bé com jo creia la soledat, perquè te'n vas a un altre país durant 8 mesos, tu sol, i et penses que tot estarà perfecte, i hi ha dies que dius, joder, necessito la meva gent, necessito gent coneguda. Llavors, jo crec que per concluir una mica, el que vaig aprendre a Colòmbia és no donar-ho tot per fet. En el sentit de no creure que jo ja estic realitzat com a persona, no creure que jo ja em gestiono tot el bé que em sé gestionar, no creure que jo, saps, sinó descobrir que tot és un procés i que t'estàs reinventant constantment i t'estàs descobrint constantment. I que és molt important posar el focus en un mateix i dir què tinc, què no tinc, què conec, què no conec, què em falta per conèixer. Saps? Sempre estar en una constant d'autoobservació i saber que sempre poden aparèixer coses noves en tu mateix que no sabies i descobrir coses noves. Clar, és aquest procés de créixer constantment i reconèixer que hi ha regnes i zones on et pots expandir que potser t'havies negat o que potser no havies valorat que eren possibles. Crec que vas arribar com en un lloc amb un ambient supernou, molt estressant, Clar. Com completament deslligat dels teus amics, la teva família, la gent amb la que treballes, tot nou. I vas fer aquest procés de descobriment. Però això és bo, increïble. No, és bo, clar. Vull dir, tot això és... Vull dir, encara que, òbviament, en processos com aquests hi hagi moments on no ho passes bé, en el fons és una cosa molt bona, perquè et permet créixer i perquè descobrir coses de tu mateix, siguin bones o inclús siguin dolentes, és bo. Perquè has de conèixer tant lo bo com lo dolent. No pots negar-te a lo dolent que tinguis. Ho has de conèixer. Ho has de saber. I has d'estar obert a conèixer-ho. Perquè llavors serà quan puguis enfrontar-ho, i enfrontar-ho vol dir que ho podràs, d'alguna mesura, solucionar-ho. Treballar-ho. I està molt bé. I saber tenir aquesta capacitat, o sigui, exigir-te tu haver-te d'adaptar a un entorn completament nou per tu, és el que has dit tu, t'expandeix aquesta capacitat d'adaptació que realment és molt necessària. Per això no cal que te'n vagis a viure a un altre país si no vols, però és molt important viatjar. És molt important estar immers en cultures diferents, és molt important sortir de la teva comoditat, és molt important saber com viuen les altres persones, com són les altres persones d'altres països, perquè també et netegen molt els prejudicis. Jo sento que de Colòmbia vaig marxar sense tots els prejudicis amb els que vaig anar-hi. I a més, Colòmbia és un país que dona molt per prejudicis i dona molt per pensar mil històries de tot el que ens han vengut a través de notícies, cocaïna, a través... Exacte. Però tot això, vivint allà, ho veus d'una altra manera. Clar. És sortir del nostre ambient per canviar l'esquema i trencar amb les perspectives que hem creat en els nostres hàbits. La meva experiència viatjant és que, d'alguna manera, canvia la manera amb la que veus el món. O sigui, quan viatges, veus que hi ha més gent. Veus que hi ha altra gent, amb altres maneres de pensar, amb altres hàbits, altres persones que viuen completament diferent, que tu dones per suposat que tothom viu més o menys com el teu cercle proper, però a la que te'n vas, surts una mica d'aquesta zona en la que estàs acostumat a viure, canvia el teu paradigma. És a dir, jo crec que tots sabem que fora de casa nostra hi ha més gent i que ens fem la idea de com poden viure, però no és el mateix fer-te la idea a viure-ho. En el moment en què tu ets allà amb aquestes persones vivint com viuen ells i compartint la seva vida, estant allà dintre amb ells,
és on realment tu et beneficies d'estar allà. Perquè no és el mateix tenir la idea de com viuen a tal país, anar al país i viure. Clar, no és el mateix... O sigui, l'experiència en primera persona no té res a veure amb el que puguis sentir a les notícies. No és el mateix saber que sentir. Exacte. Tu, si vols conèixer com viuen a Venezuela, no entris a la Wikipedia a veure què t'expliquen d'aquest país. Ves a Venezuela i viu. I coneix el país, viatja. Per això és tan important viatjar, perquè ara amb l'internet la gent creu que és molt còmode... Ja, connectar amb la... Connectar amb altres mons és... Sí que ho és. Ja. Sí que és molt fàcil tenir informació, però és que res substitueix l'experiència en primera persona. Res. No té res a veure. O sigui, tots els beneficis que et dona el fet d'anar a un lloc i experimentar-ho en primera persona és com el xoc cultural més gran que pots tenir. I ara hi ha 1000 documentals on et pots informar de 1000 coses, però insisteixo que no té res a veure amb viure-ho de primera mà. Clar, una cosa és ser un espectador i l'altra és viure aquest procés. Exacte. No puc seguir aquesta entrevista al podcast, no la puc acabar sense fer-te la següent pregunta. És una pregunta que m'agrada molt fer a la gent, i és: quina és la teva descripció d'èxit? Què significa per tu èxit? Triomfar? La meva descripció d'èxit, a veure, és una pregunta una mica difícil, perquè realment no sé si jo tinc una descripció d'èxit clara. Jo puc associar certes coses a l'èxit, en aquest punt al que em sento. Ara mateix per mi l'èxit et podria ser que em sortissin moltes pel·lícules o moltes sèries, però sobretot aquesta era una mentalitat que teníem al principi. Però sento que ho vaig canviant a poc a poc. Últimament, per mi, en els meus últims anys, o sobretot en el meu últim any, podria dir que l'èxit ha sigut bastant donar-me l'oportunitat de créixer personalment, donar-me l'oportunitat de créixer com a persona, separant això una mica dels objectius que jo tinc a la vida. Jo puc tenir uns objectius a la vida que fàcilment tots podem relacionar l'èxit amb això, però jo últimament relaciono bastant l'èxit amb el que té a veure amb mi mateix, en estar jo bé amb mi mateix, que no és fàcil. Crec que no és fàcil per ningú. No. És un treball personal que ens enfrontem tots els éssers vius d'aquest planeta, i crec que és un èxit bastant gran el moment en què jo vaig canviar el focus, o vaig compartir el focus en el que són els meus objectius i amb qui sóc jo. És algo que, almenys en l'últim any, he associat bastant amb l'èxit, perquè em fa estar millor amb mi mateix i en la forma com em relaciono amb la vida. És a dir, la pau interior és l'èxit veritable? Pues no és algo que voldria dir-ho com una veritat absoluta, però en el meu cas és algo que s'acosta molt a l'èxit, la pau interior. És un molt bon èxit, tenir pau interior. Jo crec que també. Hi ha alguns hàbits que facis que et serveixin per preparar-te o per estar millor a nivell mental, per preparar-te per la teva feina, com meditar, fer exercici? Hi ha alguna cosa que... 3 hàbits o 4 hàbits que siguin no negociables, que els facis sí o sí, encara que estiguis a Colòmbia, o encara que estiguis a Madrid o a Vic, sigui on sigui, sempre els intentes practicar, més o menys? He intentat meditar i he tingut etapes de meditar i que m'ha ajudat i que m'ha vingut molt bé, però el que passa és que no és un hàbit no negociable perquè em costa mantenir-lo. M'agradaria fer-ho sempre, però sento que va més aviat per etapes. Hi ha etapes que medito més i n'hi ha altres que medito menys. Diria el mateix amb l'exercici. Clar, a Colòmbia, per exemple, no tenia temps per fer exercici. Ja. Ho feia a vegades si tenia algun dia lliure, però... Llavors, jo crec que és important d'entrada saber, abans de posar-te a fer hàbits saludables, crec que és bastant important conèixer bastant quins són els hàbits més destructius que tens per eliminar-los. És a dir, òbviament tu pots construir-te una gran xarxa d'hàbits saludables, però abans d'entrar aquí, per mi era més important identificar els que et feien mal. I jo sento que més aviat vaig començar per aquí. I vaig començar per reduir el que m'estava fent mal. I, per exemple, vaig descobrir que m'estava fent molt mal passar moltes hores al mòbil. Perdre molta estona a les xarxes socials o mirant vídeos a YouTube, que està bé, que et pot entretenir, però que a la llarga no és bo passar tantes hores allà. Llavors, per entrar en els hàbits saludables vaig intentar reduir i controlar millor els hàbits no tan sants. És molt bon enfocament. De fet, fa poc estava escoltant un autor que és el Julio Basuto, que és nutricionista, i diu: no hace falta que comas mejor,
deja de comer peor. Deixa de menjar merda, llavors et sentiràs millor. Llavors, moltes vegades crec que se'ns ven la idea de, hòstia, el nou suplement X, l'omega 3 o l'exposició al fred és molt beneficiosa, o que són pràctiques i eines que poden ser molt interessants, però al final, si no elimines el que està causant la majoria dels problemes, que són els teus hàbits tòxics, fumar, beure alcohol o qualsevol altre hàbit tòxic com utilitzar el mòbil, poques coses, per molt que meditis, si no treus la causa dels grans problemes, crec que poc faràs. I crec que és una reflexió molt encertada. És al principi, o sigui, imagina't que una persona pel matí medita i per la tarda fa 1000 coses que li fan mal, sigui emborratxar-se fins a caure rodó, o ja sigui estar perdent el temps amb el mòbil tota la tarda i no fer res. Vull dir, barrejar hàbits saludables amb molt tòxics no té un bon efecte. Llavors, sempre primer redueixo de lo dolent per augmentar lo bo. No faig les dues coses alhora, saps? Ja. Intento ser molt conscient de què m'està fent mal i intento reduir-ho. Però clar, no sé dir-te un hàbit en concret que faci sempre. Potser estirar, crec que estiro sempre. Crec que estirar sí és una cosa que quan em llevo la faig quasi sempre, encara que sigui un estirament mínim. O sigui, és algo que faig, que crec que sempre faig. Clar, aquesta pregunta anava una mica dirigida des de la part com més de la premsa groga. Es ven com la idea de este actor ha començat una nova rutina de no sé què, que los secretos de Eloi Costa para vivir más años y estar en forma. Però llavors te n'adones que en realitat molts actors d'aquests realment són persones i fan una vida més o menys normal i teniu, doncs, uns hàbits i jo crec que al principi d'enfocar de fer menys coses malament en comptes d'intentar fer les coses més guais i noves. També et diria que no dubto mai que mai faci res per intentar viure més anys. Clar. És a dir, si jo faig si en algun moment adapto un hàbit saludable és per viure millor en el present. No pretenc viure 120 anys, ni molt menys. No ho pretenc. No m'interessa. No t'interessa? M'interessa estar jo bé ara. Ser feliç ara. El futur no és que em sigui igual, però el futur és un núvol, igual que el passat. És una cosa que no existeix. El futur no existeix. El que existeix és el present. I per tant jo treballo per al present. I jo trobo que a la vegada treballar per al present ajuda al futur, però no tinc el cap gaire allà. No. Bueno, la bona notícia és que se sap que la gent que es preocupa per la seva salut ara acaba vivint més anys. Normalment la qualitat de vida es relaciona amb més longevitat. De fet, dubto que hi hagi algunes intervencions, tot i que poden existir, que et perjudiquin la qualitat de vida ara i et facin viure més. És bastant poc probable en general, però crec que és un bon enfocament tenir la consciència en el present. Sí, almenys la meva filosofia personal és que és intentar disfrutar i viure bé el present. És per mi el més important. De fet, tinc pendent llegir un llibre que es diu El poder de la hora, que segurament no l'he llegit i me l'han recomanat 1000 vegades i estic segur que tinc la intuïció que d'alguna forma reforçarà bastant la meva filosofia. Jo crec que sí, aquest procés... Tu l'has llegit? L'he llegit. És un bon llibre, és un llibre interessant. Redunda bastant en viure el present, com diu el títol. És el poder de l'hora. Sí, és... S'ho pot dir... Ens ho pots imaginar. Sí. El títol et fa un bon spoiler del que ve a ser el contingut i al final sí, ve a ser, doncs... és molt interessant. Aquest autor té diferents llibres, els quals m'he llegit sobretot el poder de l'hora, l'altre li vaig fer una ullada. I és un llibre molt interessant. T'ajuda a canviar aquests pensaments i reconèixer el pensador pensant, veure't en perspectiva, entendre que estàs viu ara, trobar una mica l'essència de la vida que a vegades amb aquesta vida com tan automàtica que vivim i a més perquè també et treu preocupacions. És a dir, si jo li dono moltes voltes al futur, a veure, sempre una mica l'has de tenir present, és inevitable, evidentment que una mica present al futur l'has de tenir, però si sobrepenses en el futur no deixa de ser una preocupació. I quantes més preocupacions, més t'afecta el present. És a dir, jo si una cosa intento en el present és viure més i pensar menys. És a dir, en aquest sentit,
Qui va ser el filòsof que va dir A veure, pienso luego existo, que ara no me'n recordo. Qui ho va dir? Sòcrates, sí, em sembla? sí. Vale. Si no m'equivoco, sí. Pues ho diré clarament, aquest tio era un capullo. Per què? Sigui perquè desitjaria viure i pensar que sigui l'últim, de veritat. M'encantaria pensar poquíssim. Penso massa, penso tant, i crec que ens passa a la majoria, en aquesta societat actual. Bueno, hi haurà gent que no, i hi haurà gent que potser li vindria a pensar una mica més el que fa les coses, però... si d'alguna forma jo m'he acostat tant a la meditació, és, de fet, per aprendre a controlar els pensaments i a no estar amb el rum-rum intern tota l'estona, que afecta molt a la teva pròpia felicitat. O sigui, controlar la ment és una cosa molt difícil. I, òbviament, Sòcrates no ho deia per això. Clar, És una... Ho deia per reconèixer la seva existència, però està sí, clar que... això ho he fet una mica per la broma, no? Sí. Però, és a dir, per entendre's, ara mateix penso que sobrepensem les coses Moltíssim. i trobo més important viure i pensar que sigui en un segon pla. Que el primer sigui viure. Crec que seríem més feliços si visquéssim més en el present i no penséssim tant. Crec que has plantejat una bona equació. Viure més i pensar menys. Mira, el pròxim podcast porta aquí a Sòcrates i parlem ell i jo. Assenten Sòcrates aquí i tindrem un debat. I dius tu, a veure, tant pensar et sortirà fum del cap, tio, no? Sí, Sòcrates, tio, vas dir aquesta frase i no saps de quina manera has condemnat a la societat. O sigui, ens has fet a tots infeliços, ara tots som uns ratllats, li donem voltes a tot, ens anem a dormir donant-li voltes a tot i és molt difícil prendre decisions. L'has liat, Sòcrates, tio! L'has liat! No, o sigui, visc i després existeixo, potser seria una frase com... Jo crec que ha de ser la frase del 2022. Del nou segle. Del nou segle. Aquest missatge per la humanitat. Bif a Sòcrates. Sòcrates que no, tio. Que és primer viure i després pensar. Primer vius, després ja penses... Primer visc i després penso. Joder. És una bona reflexió. Mira, sí, oblida tot el que he dit abans. Em quedo amb això. Viu i després pensa. Crec que aquesta frase és un bon punt on acabar l'episodi. Em sembla perfecte. Eloi Costa, moltíssimes gràcies per haver acceptat aquesta entrevista. Plaer el meu. Ha sigut un honor tenir Eloi Costa en aquest podcast. Abans de tancar l'episodi, primer de tot vull reconèixer la teva feina, vull reconèixer que ets un gran amic, que ets una gran persona, et conec personalment de molt a prop des de fa uns anys i estic molt content, estic molt orgullós de tu i t'estimo molt, tio. Estic molt content també, home. de que segueixis en el teu procés de descobriment. Crec que tens la capacitat de treballar molt bé això de l'actor i, a més, en el procés d'impactar-nos. I el meu punt de vista és molt científic, sempre ja ho saps. I la teva perspectiva m'ha canviat moltíssim, jo crec, i m'ha obert moltes portes. Per tant, animo a totes aquelles persones que doneu una oportunitat també a l'art, a aquestes carreres potser no tan científiques i tan quadrades, i que us ajudaran no només a descobrir-vos personalment, sinó a veure que la ciència i tot l'altre no està tan separat ni tan allunyat de l'art i d'aquest procés de fluir i viure i després pensar i no pensar tant i després viure. On el poden trobar els oients, si volen saber més de tu, si volen veure els teus projectes, quins projectes tens en ment recents o xarxes, coses d'aquestes? Bueno, a veure, jo tot el que jo faig ho publico bastant a les meves xarxes, em poden seguir a Instagram, que és Eloi Costa _, i allà tot el que faig ho comparteixo. Ara mateix tinc algunes feines a Netflix, algunes a HBO, que són les plataformes principals. D'aquí poc faré teatre a Madrid, no sé si a la gent li agrada el teatre, també animo la gent al teatre, però és més fugaç, en plan, si t'ho perds, t'has perdut. És la putada, però bueno, si no, sempre hi ha feines a plataformes, sempre hi ha feines per allà penjades. Algun projecte que vulguis que la gent es vulgui mirar? Pieles, les Villamizar... Pues Pieles la poden veure ja a Netflix o a HBO, les Villamizar molt aviat a Netflix i també gran estrena. A Movistar molt aviat també hi haurà un nou projecte on també vaig fer un personatge molt especial. Ho posarem a la descripció, enllaços a la descripció per Mundo i Podcast, també publicaré quan surti les Villamizar i tota la feina d'Eloi Costa per donar-li més visibilitat i espero que us agradi. Tinc ganes de veure el meu amic sortint a Netflix. Serà bastant divertit i bastant interessant i xocant veure una persona tan propera
fer un paper diferent. La veritat és que Piles em va canviar una mica, va ser, hòstia, què fa l'Eloi? No m'estranya. També us la recomano molt, crec que Piles és una molt bona pel·lícula i t'ajuda a treballar, a veure diferents perspectives. Doncs res, Eloi, alguna última cosa que vulguis dir als oients d'aquest podcast? Jo encantat d'estar aquí. Una forta abraçada a tots els que ens escoltin, gràcies per aguantar-nos tot aquest rato i bona espeva per tothom. Joder. Moltíssimes gràcies, Eloi Costa. Igualment. Per aquest episodi. Ciao. Ei, moltíssimes gràcies per haver escoltat aquest episodi. Espero que t'hagi agradat molt o t'hagi aportat una mica de valor. Recorda, si us plau, si t'ha agradat aquest contingut, comparteix-lo amb alguna persona que creguis que se'n pot beneficiar i m'ajudaràs moltíssim a fer arribar més enllà la paraula del Power Monday Podcast. En aquest episodi hem parlat amb l'Eloi Costa, actor professional, ens explica les seves lliçons i una de les lliçons més importants que he extret jo d'aquest episodi, tot i l'error inculte per part nostra, és viu més i potser pensa una mica menys, però sobretot viu. Et recordo que em pots escoltar a moltes plataformes com Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, on t'animo on em posis m'agrada, seguir i que valoris aquest show, m'ajudaràs a pujar al top de l'algoritme. Si ningú t'ho ha dit encara, deixa'm recordar-te que ets únic, especial, increïble, irrepetible i que ara és un gran moment per prendre acció. Així que vés a fer allò que fa temps que saps que has de fer. Et desitjo, com sempre et desitjaré, una gran setmana èpica, plena de creixement personal, que trobis el teu propi camí i ens veurem, com sempre, en el pròxim episodi. Ciao, bona setmana. La veritat és que el de Sòcrates i Descartes és un error una mica lamentable. El meu avi és un apassionat de la filosofia i probablement, si escolta mai aquest podcast, li farà una mica de pena que el seu net confongui Sòcrates amb Descartes. Els dos filòsofs són dos molt interessants, d'eres completament diferents, però els dos tenen lliçons molt valuoses, que crec que al final és el que importa. Que del coneixement d'altres persones en puguem extreure lliçons que ens permetin viure millor la nostra vida. I espero que aquest missatge hagi arribat. Ciao, bona setmana.